persona, contemplen avui el mateix lloc que per primera vegada sortí el 1692. Ja que malgrat les restauracions que s'hagin pogut fer del temps, la figura és la mateixa que es va estrenar fa 320 anys. Antigament, la figura simbolitzava l'imperi i el dimoni en les processons de Corpus. De tots els improperis de la festa, aquesta és la figura més fes de totes. La seva principal finalitat és la de tirar coets a la plaça Major al mateix ritme que el bou i la mulassa durant les rodes de foc. El banc que exhibeix presenta uns moviments lents que al final s'acceleren i culminen amb un esclat de petards.